La constructora Metro Bacesa posarà lones per tapar els finestrals oberts d'un edifici en construcció que té a l'Avinguda de Barcelona. L'Ajuntament ha alertat a l'empresa que el passat diumenge, dia 6, els bombers van haver d'intervenir-hi perquè un colom s'havia enganxat a les xarxes provisionals que des de fa temps hi ha instal·lades a l'edificació. Una ciutadana ha denunciat que aquests filats representen una trampa mortal pels animals i insta l'Ajuntament a revisar la normativa. També demana revisar la resta d'edificis de la ciutat que estiguin en les mateixes condicions. El patiment gratuït i innecessari de qualsevol animal és absolutament justificat, i quan es tracta d'una cosa tan senzilla com fer retirar unes xarxes, que té una solució ràpida i efectiva, doncs no es pot permetre, jo ho considero inacceptable. És que es fes càrrec a nivell econòmic de totes les mobilitzacions que han hagut de fer els bombers per retirar ocells enganxats, i a més que es pugui fer una revisió de quina és la normativa actual vigent en tema de protecció animal. Alertats per la ciutadana, els bombers van rescatar un colom de les xarxes i van deixar al descobert la trampa mortal que aquests elements són per als animals. Era de nit, eren 9:15 de la nit aproximadament, i el que vaig veure és com un moviment a l'edifici estrany que no acaba d'identificar el que era. I efectivament era un colom que estava enganxat a una xarxa. I vaig parlar amb dues persones, em preguntaven quin tipus d'ocell es tractava, em deien, és un colom, clar, era de nit, no es veia gaire bé, i vaig pensar, bueno, a mi tant més que sigui un colom o un au autòctona, per dir-ho d'alguna manera, al final és un animal que està allà enganxat patint i no té cap sentit. Finalment van venir, van posar l'escala i el van alliberar. Metro Bacesa començarà aquesta setmana mateix a retirar les malles instal·lades per l'antic propietari de la finca. Aquest any la constructora té previst comercialitzar 47 habitatges, 97 aparcaments i un local comercial. Mentrestant, una lona cobrirà la façana de l'edifici de l'Avinguda Barcelona per evitar que més coloms hi quedin enganxats.